El senyor Tremosa, com ha estat 10 anys europarlamentari, coneix perfectament el funcionament del Parlament, de la Comissió Europea, etc. Ha preparat una presentació en PowerPoint. Parlant d'Europa, aquest és el mapa que més m'agrada d'Europa, un mapa lumínic, un mapa que no té fronteres, un mapa on no hi ha ni les barreres físiques de les muntanyes i els rius, que històricament han limitat les comunicacions, ni tampoc hi ha les fronteres polítiques, que encara són molt importants, els estats són molt importants. Aquest és el mapa del gran invent europeu. Com vam sortir la crisi del 2008, del 2010? Doncs amb més Europa. És a dir, l'economia catalana va créixer obrint la seva economia, exportant béns i serveis, captant noves inversions. Per exemple, és poc conegut que en pràcticament 10 anys l'economia catalana ha triplicat les multinacionals, de 3.000 a 8.500. I, per exemple, l'any 2019 es produeix un rècord absolut històric en molts indicadors, en tràfics portuaris i aeroportuaris, en rècords d'inversió industrial, 650.000 pimes, 8.500 multinacionals, més de mig milió d'autònoms, 2,7 milions assalariats. Són unes xifres que mai a la història havia tingut l'economia catalana. I tot això ha sigut internacionalitzant l'economia catalana. I això ho hem de posar molt en valor. Malgrat la crisi del 2008, 2009, 2010, que va ser una crisi, diguem-ne, financera, malgrat que el 2011 i el 2012 va haver-hi la crisi del deute sobirà, que va afectar molt Grècia, Itàlia i Espanya. Per tant, malgrat que en els últims 10 anys hem tingut 2009, 2013, 5 anys de crisi, l'economia catalana quasi duplica les exportacions. Amb aquesta crisi tan forta com hem tingut, per poc que tinguem indicis de vacuna o de remeis eficaços contra els mals de la malaltia, el mercat es tornarà a normalitzar. In real estate I trust. Sempre i quan l'habitatge sigui un actiu d'oferta limitada, per una ciutat com Barcelona, que té mar, muntanya, rius i ciutats al voltant, és una bona inversió. I fixeu-vos que Barcelona, que té un parc per limitacions físiques molt inferior a París, Amsterdam, Berlín o Londres, per exemple, en època de polítiques monetàries expansives, si l'actiu és d'oferta limitada, com pot ser l'or, com pot ser un habitatge en una ciutat com Barcelona, per mi és la millor inversió que podem fer en els temps en què vivim, on els bancs centrals són els kingmakers, que per molts anys així sigui, i on esperem que d'Europa ens arribi una millora de política fiscal que permeti convergir i créixer sense problemes en el futur.